Amb esta conferència o comunicació el que pretenem és establir un poquet l'estat de la qüestió, recuperar una sèrie d'informació que tenim per a escampada i, evidentment, farem referències, encara que el títol és de la Vall d'Ebo i Gallinera, no podem deixar de costat també la Vall d'Alcalà, i sempre farem excursos per a la Vall d'Alcalà perquè, clar, és una vall molt pròxima i està en relació. Un poc l'esquema de la conferència és una introducció, parlar del procés repoblador en les valls d'Ebo i Gallinera, com eren els pobladors que van vindre, o els colons, ja que hi preferís nomenar colons més que pobladors, seria discutible, parlar un poc dels establiments i els conflictes del procés de repoblació, que són, en certa manera, en part, els que ha anomenat Santiago i algun més que hi ha per ahir. Són incipients, però sobretot des del punt de vista local, perquè les grans interpretacions les hem deixat més bé per als especialistes com Santiago Laparra, Eugenio Siscar Parellares, que han treballat molt més aquest tema i tenen una visió més global. Nosaltres volem centrar-nos més en la microhistòria, en el detall, i suposo que això també ajudarà. Bé, en primer lloc, vull dir, situar-nos. És un territori vertebrat per dos castells medievals musulmans, els cinc, el castell de Gallinera, Benirrama, que diguem nosaltres popularment, i el castell d'Alcalà, i dos senyories. La baronia d'Alcalà, en mans des del segle XV d'Escatalà de Valeriola, que era petita noblesa de València, que va anar creixent i ampliant els seus territoris, i és Borja que adquireixen els territoris d'Alcalà, d'Ebo i Gallinera, de la família Vic, en 1487 i 1491. Aleshores tenim ahir els dos senyorius, perquè clar, Benicili fins a l'època de la desaparició de l'antic règim pertanyia a la baronia d'Alcalà, encara que geogràficament forma part de la Vall de Gallinera. Llavors tenim ahir aquest procés de repoblació. Ahir tenim els emblemes de les cases, es Borja i es Català de Valeriola, i els castells dels que estem parlant. Castell d'Alcalà de Gallinera en la part occidental i el castell de Gallinera en la part oriental, castells roquers que necessiten un procés de restauració. Això que l'Ajuntament s'encarrega de proposar-ho. El que m'interessa destacar d'aquest procés de repoblació és que a grans trets va suposar una redistribució del territori, de l'ocupació del territori. És a dir, totes les tres valls, Gallinera, Ebo i Alcalà, passen a tindre d'una quantitat de llogarets molt més extensa, es redueixen d'una manera substancial. Com ho podem veure? Doncs així ho tenim. Desapareixen aproximadament 3 poblats o llogarets en Ebo, 4 en Alcalà i 5 en la Vall de Gallinera, que eren els últims. Això no vol dir que en el segle anterior n'hi havia molts més, però anem a tindre això. Desapareixen Gallinera, Volcassim, Benistrou, Rafalet, Benialmet, Benimàmit, en Alcalà la Zúbia o Azubieta que coneixem ara, el Benialí, el Rafalet i la Queirola. I Nebo, Benigais, Benimuix i la Queirola. I quedaran els altres. O sigui, aquesta redistribució, una distribució del territori per a utilitzar, entre cometes, o assentar-se en les parts més fèrtils del regne. Com és les cartes de poblament? Doncs evidentment les cartes de poblament estan fetes totes, excepte l'intent fallit de Benicili de la dècada de 1610, d'octubre, en 1611. En Gallinera, el 10 de juny, en Benicili, el 4 de setembre, en Alcalà, el 17 d'agost, i en Ebo, l'11 de juny.
Hem aconseguit recuperar pràcticament tota la carta de poblament d'Evo, que estava perduda, fins i tot en els inventaris de la Casa Ducal figurava com a perduda, gràcies a uns esborranys notarials. Només coneixíem els capítols. No varia substancialment l'anàlisi, però bé, sí que ens aporta alguna nou. Perquè, clar, les cartes de Boi Gallinera, a diferència de les d'Alcalà i Benicili, són molt generals i poc detallades. 10, 11, 12 articles per a Evo i Gallinera i 33, 34 articles per a Benicili i Alcalà. És a dir, el nivell de detall d'Alcalà-Benicili no es dona en la Vall de Gallinera. I realment no sabem per què. Segurament perquè la situació de crisi en la que estava la senyoria, el segrestament i tot això, però clar, en altres senyorius de la Casa Ducal són més detalloses, no sabem realment. En fi, tampoc sabem si existís una concòrdia posterior que canviaria la situació de la partició de fruits i de més, etc. Però de moment ho desconeixem. Vull dir, això és, la investigació va sempre espaiant. Què és lo important d'aquestes cases de poblament? Ahí tenim els mapes de la Gallinera més o menys actual, en les zones que es van repoblar. Recordar que en Gallinera Benissivà quedarà sense repoblar fins al segle XVIII. Però com era cap de parròquia, que era la primitiva parròquia morisca que englobava les Tres Valls sota l'advocació de Sant Joan Batista i després ho serà sota l'advocació de Sant Miquel i tota la gent anava a missa a Benissivà, doncs es mantindrà. Però sabem que l'ocupació, la repoblació de Benissivà vindrà a finals del segle XVII, molt al final, i principis del segle XVIII. I la nova església és de 1724. Hi ha un contracte per ahir per a la seva construcció. I així serien totes les esglésies de la vall, perquè durant el període anterior els moriscos s'havien resistit a complir els manaments dels visitadors episcopals i al final, de mala gana, van refer unes esglésies que foren decentes per al culte. Però clar, com no estaven lligats a aquest culte i no creien, la veritat va ser molt difícil. Per tant, la majoria de les esglésies són del segle XVII. I concretament de l'Arca Roja sabem l'any exacte perquè és una petició que va fer el duc al papa i tenim la concessió de l'arquebisbe de 1682. L'altre punt que ens interessa destacar i que ho deixem així en general perquè ho veurem un poc més al detall quan parlem de les pràctiques repobladores de la cúria ducal in situ, que és quasi el punt que ha acabat Santiago al final, parlem de que el ducat de Gandia està en una crisi financera a partir de 1604 per el tema dels pleits que tenen els hereus col·laterals del comtat dels Centelles, del comtat d'Oliva, i que quan més o menys s'havien arribat a un acord per a fer front a aquest deute que generaran els pleits i tot això, continua o es rebla amb l'expulsió dels moriscos que ho acaba de trastombar tot i canvia tot de cop. I aleshores entrem en una nova dinàmica de com hem de solucionar el problema, que era un dels més greus del Regne de València perquè el Ducat de Gandia era molt important i per això no és estrany que al final la corona, ja que havia fet de conillets, després també el compense als ducs d'alguna manera en perjudici dels creditors centralistes, que són els que pagaran el pato de l'assumpte. Llavors tenim una crisi de la Casa de Gandia que sobre la crisi del pleit de Centelles està afegits l'expulsió dels moriscos i les conseqüències tan negatives. I després tenim
com és el component d'aquests pobladors. Bueno, hauríem de parlar de les cartes de poblament, està ja superpublicat, però és una estructura, diguem, bàsica. És a dir, les cartes és un contracte per a poblar un territori, per entendre'ns en l'actualitat, en què el senyor aporta terres i cases a canvi d'un cens que hauran de pagar i partició de fruits que hauran de pagar els colons o pobladors. Llavors, entre els elements més importants que anem a tindre en les cartes de poblament, un poc per ordre, per seguir l'ordre, i el que hem comentat, un caràcter més general de les d'Evo Gallinera i més concret i específic de les d'Alcalà i Benicili serien la renúncia de privilegis anteriors i de nexes d'avassallament en altres territoris, el que s'han d'avassallar o aveïnar en els territoris, i en la carta de Gallinera no apareix, però en la carta d'Evo sí, un mínim de 6 anys per a tindre la plena disposició, entre cometes, de la propietat, que és més recent, i convertir-la en residència familiar. I damunt la qüestió de que la idea era que s'assentaren famílies completes. Va haver alguns casos de vídues i gent així, però realment no els interessava tant això, com famílies amb fills per a que cultivaren, es reproduïren, etc. No es poden transferir les terres si no han passat aquests 4 o 6 anys. Els 4 són d'Alcalà i Benicili, els 6 són d'Evo. I després, com sempre, hi ha una obligació genèrica de conrear les terres a ús i costum de bon llaurador. I el reconeixement de la jurisdicció senyorial, l'homenatge del senyor representat en l'alcaid, que era l'alcaid del castell de Gallinera i batlle també d'Evo i Gallinera. Igual com el d'Alcalà tenia el seu propi batlle, etc. Entonces, junt a l'aparició de la carta en esborrany d'Evo tenim un element nou que no havíem aconseguit. En les cartes d'Evo i Gallinera està inclòs al nivell de detall de com s'elegiran els càrrecs. En la carta d'Evo tenim unes ordinacions municipals bàsiques per a l'elecció dels càrrecs també, marcant els dies, marcant els càrrecs que hi haurà, que són els de sempre. Un justícia, lloctinents, el Mustasaf, que és l'encarregat del control de les mercaderies, del mercat, etc. I també tot el tema de la cessió de les regalies, que en principi la senyoria, per animar a la població, es cediran a les universitats per un període de temps, aproximadament sobre els 10 anys. I això permetria millorar les condicions de vida. Després, les prestacions personals que es redueixen a la mínima, en el cas de Gallinera, és que havien de servir o abastir la guarnició, que era molt reduïda, del castell. En canvi, Evo no tenia tanta cosa. I el manteniment del clergat. Hi havia 3 parròquies a la Vall de Gallinera i una parròquia, la de Vilans, a Evo, que és pràcticament Evo actual. I les parròquies es mantenien per als propis pobladors perquè les valls d'Evo i Gallinera aconsegueixen per una sentència estar exemptes de pagar el delme i primícies. Una sentència que va estar recorreguda, etc., però que a finals del segle XVI la van aconseguir davant de la Cúria de València i tenien aquesta excepció. Per tant, havien de contribuir al manteniment dels clergues, dels rectors de les parròquies. En les ordinacions d'Evo i també les d'Alcalà apareixen altres càrrecs, com són el síndic habituallador, el que s'encarrega d'abastir les mercaderies que ha de vendre la tenda senyorial, la botiga,
un guardià que s'encarrega de vigilar les particions i que també suposem que existia així, encara que no s'anomena, i sí que existia com un ministre, com una espècie de policia local, per dir-ho d'alguna manera, que acompanyava en actes jurídics i vigilava el terme. Això podrien ser les característiques. Més o menys són semblants a quasi totes les universitats. Justícia, lloctinents, Musasaf, ministre i, evidentment, les reunions, en principi, havien de pujar al castell de Gallinera en els primers anys de la repoblació. Després ja acabarà usant-se el que són les cases de senyoria de Benialí i d'Ebo com a lloc de depòsit de mercaderies, també com a lloc per a fer les reunions. Sobretot, a partir de 1644, sabem que el castell de Gallinera ha deixat d'existir i el d'Alcalà de Gallinera molt abans. Per tant, es normalitza un poc la situació. Quin és l'origen dels mallorquins a nivells, a grosso modo, que és el que més ens interessa? Bueno, això ja està repetit, però sempre trobem noves coses, sempre trobem nova informació, i ara en els últims establiments fins i tot hem trobat alguns elements més castellans que no existien, però continuem, tant en Ebo com en Gallinera, més Ebo. Ebo s'acosta, diríem, al 98% d'origen mallorquí, perquè de fet només n'hi ha 2 o 3 que no són mallorquins, i Gallinera s'acosta al 95%. Després trobarem en la carta de Gallinera que hi ha alguns elements que no havien d'estar ahí, com per exemple l'alcaide, que es posa com a color. L'alcaide és una cosa curiosa. Frederic Rumbau, que després forma part d'aquesta elit, no només col·loca a tota la seva família en terres i propietats, és que, vull dir, fins i tot el seu fill Nadal, o germà, perdó, tenia elements violents que mostraven la societat de l'època. Hem trobat un document d'una carta de perdó per haver assassinat a un color. Així n'ha de clar, vull dir, imagineu-se el que és. Violència en l'època del segle XVII n'hi havia molta, però clar, trobar una carta que se suposa que el color, la viuda perdona l'assassinat perquè estava pressionada, perquè tots volem justícia i tot això. Pues, vull dir, el clan Rumbau era perillós. Va col·locar el germà, els fills i hi ha una xiqueta menuda, Eulàlia, menor d'edat, li va donar també propietats. És una cosa excessiva. Vale, entonces tenim el repoblament a nivell, grosso modo, com hem dit, plenament mallorquí, però amb elements valencians que es manifesten més en Alcalà, en un primer moment, i després, perquè Alcalà també va patir diferents fases de repoblació, encara que només tenim una carta de moment. Va haver un moment que eren molt més valencians, després els mallorquins van abandonar la vall de Gallinera i van anar en direcció cap a les valls veïnes, com per exemple Alcalà, entre altres els del famós cognom Porcell, i després també Benicili, que aquesta repoblació fallida, gràcies a la publicació del nostre amic que està per ahí, Francesc Ferrer, que acaba de publicar les cartes de la vall de Perputxent, sabem ja que van tots a parar a la vall de Perputxent, pràcticament. Doncs això és una primícia, un llibre que acaba de dir fa poc, publicat per la Universitat d'Alacant. I per tant, aquesta gent són els de la repoblació fallida de 1610. En la repoblació de 1611 no perduraran tots, que és el que passa en tota aquesta zona, sobretot en la vall de Gallinera, tant Benicili com Gallinera Oriental, i després hi haurà com una segona onada, i en cada onada, diguem, l'element mallorquí va augmentant, sensiblement, i l'element valencià d'Alcoi, Ibi, Xixona, etc., com si va retirant-se.
no complia les expectatives, segurament, la duresa. Com a cosa curiosa, sí que hi tenim un personatge, Batlle d'Alcalà, Antoni Jardí, que sembla ser que el cita Siscat Parellarès, parlant de les èlits morisques, que es va associar en un notari d'Ibi i es dedicaven a arrendar senyorius d'esta zona, com el d'Alcalà. I després, té pinta de ser el mateix, apareix com a Batlle d'Alcalà. Seria un dels pocs elements moriscos que es reconverteixen. Suposa que al ser d'eixa èlit es convertiria, definitivament. Llavors tenim diverses repoblacions i canvis continuats en Alcalà i Benicili. I una sola repoblació més contundent en Evo i en Gallinera també un degoteig, un canvi, que farà que al final dels 79 repobladors, tenint en compte que en la carta apareixen dos, que són Nadal i Frederic Rumbau, que no eren mallorquins, eren valencians, de Gandia, no? Ah, sí? I ell com havia accedit a l'elit local? Pues en un principi ho havia posat com a mallorquins. Després, al veure que apareixia com a Batlle de Xeresa i algun més, entonces ja la cosa va començar a dubtar. I al col·locar tota la família i sempre en Gandia, pues bueno, ja és una nova aportació que tenim ahí. Bé, com és aquesta repoblació? Ahí tenim l'origen. Per això ens parla del camí dels mallorquins. És una llau de gent que passa per ací. Més de 300 persones tenim constatades en registres parroquials, com a testimonis, com a les cartes de poblament, i ahí tenim pues, això, una quantitat de pobles tremenda que es passen tots per ahí. El mapa el tenim també en l'edició que hem publicat. Què són? Famílies extenses, algunes majoritàriament en bloc, del poble d'origen al poble de destinació. I un exemple perfectament podia ser Escortell, de Puigpunyent. Pare, fill major, fill segon, casats, en família pròpia, tots venen a parar així. I segons ens han comentat, han desaparegut allí, el cognom fins i tot. És Nadal, és Seguí. També són famílies en 2 o 3 branques, pare i 2 fills, i n'hi ha més. Són famílies joves que farà que creixi la natalitat i, evidentment, doneu-se compte ahí el percentatge de pobladors, com majoritàriament els castellans són mínims i en canvi els mallorquins en Gallinera i Evo, i després s'estabilitzen en la segona onada en Alcalà i Regnícoles. I en canvi valencians o regnícoles en Evo i Gallinera no n'hi ha pràcticament, algun element. Com el famós Hostal Nou, que ja parlarem d'ell perquè va generar fins i tot un pleit perquè el van perseguir, vull dir, era de la facció oposada del Batlle i van ser perseguits. Entonces, estos grups, evidentment, entre estos grups, aquesta fisonomia, que es casen ells entre ells, tenen una solidaritat de grup, entre altres coses perquè al principi, sobretot, i al llarg de molt de temps, hi ha un cert recel dels valencians, doncs, podem dir que apareixen també alguns elements al marge de la llei, com bandolers, captaires, d'allà i d'ací, i també algun element morís per ahí, que estaria per a comprovar, però està present. Tots aquests captaires i tot això ja ho vegem en la ponència que va fer Domingo i Pérez Salas en les terceres jornades. Hi ha algun element ja més com el llop dels mallorquins, Francesc Ferrando, però d'això necessitem més temps per a parlar. Per tant, una gran varietat. Alguns marxaran, altres quedaran, i llavors anem a tindre alemanys, Ballester, Barceló, Joan Bastard, que ve a Benitaia i ve a treballar les terres del clan de Rumbau. Alguns també com Calafat, que anirà a Evo, de Santa Margalida,
Jaume Cardell, que segurament retorna a Mallorca en 1630, que sembla ser que és de Llucmajor. Els Dols també desapareixeran. Rafael Espasa, Estalric, també n'hi ha, Estarelles, que no sabem de quina zona de Mallorca, però femenia, evidentment, sí que ho sabem, Esfiol o Fillol de Sineu, Fluixà, Nebo, Font i Frau. El Font també el tenim en Gallinera. Gallur, Garcia, Gaià, Gili, Ginard, Guerau, Guerola, que són de Gallinera i que desapareixen, sobretot el Guerola. El Guerau perdura més temps. Antoni Jordi, de Benirrama, Jover, a Benimarsoc. N'hi ha molts més. Vull dir, no, tampoc no anem a detenir-nos perquè en els quadres els tenim. Vull dir, era simplement... M'agradaria parlar també, com hem dit, famílies extenses, els signataris de la Carta Poble en algun moment donat desapareixeran, en Gallinera uns quants, Dols, Gallur, Gaià, etc., que alguns van a l'Orxa, les famílies, Nadals també, les famílies camperoles no tenen, quasi totes són famílies camperoles, no tenen o no hem pogut descobrir els oficis. I per tant, només tenim alguna referència de Pere Bonanat o Boronat, que derivarà en Bonanat, cirurgià, Salvador Cerdà, que és Fabro Ferrario, és a dir, ferrer, i que es farà càrrec del molinet que tenim així a Benialí, perquè ell és el molinet de la senyoria i ha perdurat, perquè aparentment no tenim altre. I evidentment, tot això en un ambient estrany i en una variant dialectal diferent ens mostra una falta d'endogàmia i una solidaritat de grup. Tenim un altre, Bonanat, que és sabater també, i ahí tenim dos elements de colles, n'hi ha més, però Jeroni Scales, gitano i mallorquí, murió de un escopetazo en 1661. En el pla d'Evo també tenim un assassinat, Pere Alemany va estar a la presó, però a veure, l'antic règim era una societat violenta, molt violenta, més del que podem imaginar, i a banda de bandolers mallorquins, bandolers valencians, bandolers moriscos, hi havia també la violència, el que hem dit, que este senyor, el Rumbau, assassina a un colon i es faça perdonar, que segurament per pressió, això no cap en la nostra mentalitat, evidentment, però les característiques dels establiments. Clar, com s'ha afegit més gent, les dades no són definitives, són provisionals, perquè ara ens apareix un tal Juan Martínez, també ens apareixen uns Lluc de Loyola, que són castellans, però això no perdurarà. Tenim també un altre membre del clan de l'elit curial com és Antonio Castillo, cavaller, i després tots els altres que ara comentarem. Entonces, en principi, la quantitat de terra establerta és major en Alcalà i en Gallinera. Alcalà té un terme bastant extens i Gallinera també. Però la mitjana de les propietats és menor en Alcalà i en Evo. Segurament perquè les terres no són tan fèrtils. Això hi ha que comprovar-ho, no? Però podria ser per ell. I la distribució sempre és la mateixa. Terres al voltant, un poc en cercle al voltant del poble. Les fontetes, l'horta, per a la subsistència. La terra de secà en arbres plantada, la terra campa, que és per a sembrar, i després, en Gallinera i Evo, sobretot, es parlen de terres foranes, que ja són terres que són, que diríem en la muntanya, en la serra pròpiament dita. I al voltant, sobretot Gallinera, és al voltant de cada poble, i aquests cercles, la fonteta, autosuficiència per alimentar la població, els jornals de terra seca, i plantats o per a plantar, i després llunyanes el tema de les
de les foranes, que ja no tenien tanta qualitat. I les fruites, les tradicionals cirerers, figueres, pruneres, nouers, morera, no tanta, però també. La pansa no pagava impostos feudals, per tant era un extra, en tindrien, i després veurem el problema de l'assignació de terres a persones que no tenen residència, que contravé la normativa del moment, que és tots els elements de la cúria ducal i de més d'Israeli que nomenava Santiago. Ahí tenim un poc una estadística. En Alcalà, per a no detindre'm molt, més de 5.780 jornals, perquè ho hem convertit tots els jornals. Un jornal ve a ser 6 fanecades. En Benicili reparteixen 1.082, en Evo 4.059, i clar, el terme de Gallinera, que és un poc més gran, pues 6.725. Colons, 83 en Gallinera, 34 en Evo, 8 en Benicili i Alcalà, 37. Estem parlant de les persones que figuren en les cartes de poblament. Després vindrà tot el que en els establiments tenim més gent que renuncia, hi ha una gran varietat. Un poc, per a fer-nos una gràfica, com quedaria la distribució territorial, que no ens detenim més, i com vam treure el percentatge que els quedava a cada un dels colors de cada territori, i com vegeu són uns percentatges bastant reduïts. Vull dir, no deixen d'estar en una economia de subsistència que no pot resistir. I això que, si comparem en totes les cartes de poblament de la Marina Alta, Evo i Gallinera no són els censos més elevats, però no estan mal tampoc, no estan mal. El penúltim punt són els conflictes. Els conflictes, hem nomenat conflictes del procés de repoblació. No hi ha molta literatura sobre el tema, sí que hi ha informació en les obres de Siscar i en les obres de Santiago Laparra, però al detall encara falta. Llavors, comencem per com hem dit, la repoblació fallida de Benicili, que ens ha donat llum Francesc Ferrer. Ja sabem per què no va funcionar, perquè la senyoria demanava molt, exigia molt, i clar, ens enterem d'aixos mallorquins perquè en un article de la Carta del 1611 parla expressament de que els mallorquins que havien estat cultivant les terres, etc., no tenien ningú dret sobre les collites i no podien reclamar res. I estos havien vingut en 1610. Suposa que la fam de terres i tot això, mentre per sobreviure, i negociaven en la senyoria, però la senyoria no va cedir. Bé, ahí tenim els principals representants. Quan hem dit males pràctiques de la cúria ducal és perquè estos servidors directes o indirectes del duc van rebre propietats que no podíem dir que eren il·legals per a compensar-los econòmicament de pagaments que no havien cobrat o futurs servicis. I ahí tenim més o menys un quadre en tots els que van apareixent. El clan Rumbau, Pau i Nadal i Pere Antoni, el notari Pere Txella, que és el notari de la Cúria, Vicente Cutanda Beltrán, que era tinent de governador, però és que n'hi ha més. Vull dir, hi ha molta més gent per ahí clavar, però aquests són els més importants. I tota aquesta gent, diguem, això al principi de la repoblació, entre 1614 i 1615, ja comencen a queixar-se en el memorial que comentava Santiago, dels creditors, que les coses es podien fer millor i que en la Vall de Gallinera es podia treure el major rendiment, que era el que ells volien. I per tant, que aquests curials havien de foragitar-los perquè no els pertocava formar part d'obtindre propietats en condició de colons, perquè no eren colons, no anaven a ser residents.
I ahí tenim, per exemple, Pedro Txela, que tenia una casa en la Carroja, propietats en terres, jornals, bé, així estan els quadres, no vaig a detindre'm a llegir-ho, però vull dir, hi havia aquest grup de pressió que havia aconseguit, però no només en la Vall de Gallinera, en la majoria dels senyorius, perquè Frederic també tenia en l'arrabal de Gandia i en altres llocs, i així molta més gent, vull dir, tots tenien. I la propietat de les terres, i aquests indrets en Evo, Gallinera, això va ser qüestionat per els creditors. Però és que després tenim que Frederic Rumbau va aconseguir crear com dos bàndols a la Vall de Gallinera. Els partidaris i adeptes, que segurament alguns treballarien per a ell, terres que tenien el nom dels colons, i també els partidaris contraris que volien un compliment estricte de la colonització. Aleshores van arribar als tribunals i demés, i al principi semblava que guanyava Frederic, però Frederic va perdre, el clan, va perdre totes les terres. El que passa és que, diguem, en el fons, ell va continuar exercint els càrrecs en la cúria i se li va compensar d'una altra manera. Vull dir, tot això podríem dir que forma part d'aquesta inestabilitat de la repoblació. I aquesta inseguretat en els establiments que provoca que molts colons abandonen. El que no estan repartits de manera equitativa, és a dir, uns tenien molt i els altres pràcticament no tenien res. La manca de planificació, per exemple, els colons en el primer repartiment s'havien repartit. La gent que vivia en el patró tenia terres en la Carroja. Això no és operatiu, ni per a aquella època. O la gent que tenia residència en Benirrama tenia terres en Benialí. Vull dir, estava trencant la proximitat. I aquests cercles que comentaven que era la manera. Els creditors també critiquen les despeses excessives de la gestió del senyoriu, que volien que quedara en mans exclusivament de la corona per a no provocar tants conflictes, i després que eliminaren totes les concessions, com hem dit, de la gent que no anava a ser colon o de gent que les tenia com subarrendades, perquè sí que tenim 3 o 4 colors notícia, un tal Seguí, Pere Seguí, Barceló i un altre, que treballaven les terres que havia obtingut Frederic Rumbau. Un altre element, d'ahir no podem aportar molt més perquè la informació està agafada en pinces, falten processos, falta una continuïtat, però anirem perquè van començar per descobrir, per dir-ho d'alguna manera, la sentència de 1614 que li llevava a les propietats a aquests grups en favor dels altres, i després ha anat apareguent altra informació. Una altra qüestió és l'operació del convent de Benitaia, Sant Andreu del Mont de la Vall de Gallinera. Presenta una situació complicada. És a dir, eren franciscans, no havien de rebre res en propietat i resulta que les suposades propietats del convent, que eren per al seu sostén, es queden en mans d'altres terceres persones i es difuminen. Després, la renda fundacional del convent era de 600 lliures més 350 anuals i Fontanet la redueix a 150. O sigui, hi ha moltes incògnites que depenen de la documentació. I per últim, per acabar, perquè clar, vull dir, escrit és una cosa i ara en resum ens vegem limitats en el temps, com un balanç. El balanç de la repoblació en les nostres terres. Doncs ho marca tot, en certa manera, la crisi del ducat, el seu segrestament, la intervenció dels oficials reals, com Fontanet per un costat, i les pressions i situacions que fa el duc de Baixmà a través d'oficials. I això el distorsiona una miqueta. Per això molta gent que va firmar la carta de poblament se'n va. Després està la qüestió, com hem dit ja, i la redistribució geogràfica de l'hàbitat. Terres més fèrtils, la repoblació és inestable perquè no hi ha garanties. Hem dit
que les famílies en bloc s'assenten i més o menys quasi tots en cada lloc són del mateix origen, la joventut dels nouvinguts, que ja ho tenim clar, i sobretot un punt que és molt important, que no hem pogut desenvolupar, però és el fort endeutament dels colons. Els colons s'endeuten en els mercaders, en el baile, entre ells mateixos, perquè per a sembrar mateixa ja necessiten un capital que no tenen. I després, per a tindre opcions a compra de matxos i de més, passa el mateix. I això ho dificulta moltíssim. Suposa que en aquesta situació, en un lloc diferent i en unes característiques dialectals de la llengua diferents, és el que provocarà la forta solidaritat i encara que s'adapten a les noves devocions que estan així, com els franciscans, la Mare de Déu d'Agres i altres, no abandonaran les d'origen, entre les coses, perquè és una qüestió de mentalitat. I és, diguem, com la protecció ancestral, no? La Mare de Déu del Lluc i altres. En fi, gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Vicent, per la teva intervenció. Ara entrem en un col·loqui. Aprofitem que tenim a Vicent damunt, comencem en aquesta... Santiago, sí. Si algú té alguna pregunta, els professors l'aclareixen ara mateix. Jo tinc una pregunta. No s'anomena en ningú dels documents que has treballat, Vicent, sobre l'ús del territori per al pasturatge? Perquè parles, potser de terres foranes, és el que jo imaginava que potser no... Totes no serien per al cultiu, però no hi ha... A veure, no hi ha referències. El problema quan treballes en història en els documents és que si el document no t'ho diu, no pots posar-ho, pots intuir-ho. Se suposa que sí, perquè tota la zona de les muntanyes no era una zona cultivable. I a més ja sabem que fins al segle XIX en la Vall de Gallinera i valls circumdants hi havia una tradició de ramaderia molt important. Però, vull dir, estem limitats per aquest aspecte. Les terres de pasturatge són un dels focus de conflictes més greus. Aleshores, de tal manera que, per exemple, en determinats indrets, com per exemple el terme de Gandia o Pego, que hi ha terres de marjal, la marjal se suposava que era part del bobalar. Per això sempre és un focus de conflicte entre els senyors i els vassalls i entre els mateixos termes municipals amb un afegit que ja ve d'antic. A Gandia, per exemple, durant la regència de Maria Enrique, la regència de Maria Enrique és de 1497, final del segle XV fins 1510, principis del segle XVI, ja aleshores, Maria Enríquez va dur un programa de dessecació de la marjal per tal d'establir nous colons i conreus en la marjal, la qual cosa redundava en contra del bobalar. Aleshores, el ramat era una font molt interessant de moltes coses, entre altres d'adobs, els excrements, no? I molt preuat. Quan els termes municipals disposaven de bobalar, allò permetia el pasturatge pel sistema de la dula, que era que normalment un xiquet menut, un xiquet de 5 o 6 anys, arreplegava tots els matins les cabres, la vaca més difícilment, les cabres del veïnat, se'ls duia al pasturatge, pasturaven i a la vesprada tornaven i cada cabra sabia on estava sa casa, no? Però això era un focus permanent, és com el rec. Els tons de rec és un altre focus d'aquesta violència consubstancial a la societat de l'antic règim en general i al segle XVII en particular, sobretot al País Valencià i també a Catalunya, on el bandolerisme era endèmic fins al punt que hi ha un famós passatge del Quixot, que van caminant Sancho i el Don Quixot i acampen en un lloc i de sobte Sancho es comença a gritar: «Què passa, tu? Hi ha un tio penjat». I diu: «No, un altre, i diu Don Quixot: «Ah, doncs estem en Catalunya».
I diu Sancho, home, com s'han mort que estem en Catalunya, tio? Perquè aquí els pengen de 20 en 20 i de 40 en 40. Hola, jo soc Francesc Ferrer, que ha citat Vicent Puig, que acaba de publicar un llibre que ha publicat la Universitat d'Alacant, que és de la Vall de Perputxent i les cartes de poblament de 1611. Simplement anotar unes coses referides als mallorquins que venen en el llibre. La Vall de Perputxent, en aquella època eren 4 pobles, l'Orxa, Beniarrés, la Vall de Perputxent està així al costat, eren l'Orxa, Beniarrés, Benillup de Perputxent i Canèsia. El repoblament de les poblacions més grans, que era Beniarrés i l'Orxa, és majoritàriament valencians, i les poblacions més menudes, Benillup i Canèsia, són mallorquins que procedixen de la Vall d'Ebo i de la Vall de Gallinera. I van directament a aquestes poblacions que tenien unes condicions d'habitabilitat pitjors. De fet, el cens que es pagava en Beniarrés i l'Orxa era 5 voltes superior a Canèsia i Benillup. I els mallorquins, com tenien poder adquisitiu més baixet, acudixen a Canèsia i Benillup. Per una sèrie de circumstàncies sanitàries, de la malària i tal, Benillup i Canèsia, que en pocs anys havien assolit ja el 90% de població mallorquina, queden deshabitats, la majoria d'ells van a l'Orxa, que en pocs anys també hi ha un procés de mallorquinització, i l'Orxa havia sigut repoblada per alcoians, però a poc els alcoians van anar-se'n i en canvi els mallorquins van a més. Arriba un moment que els mallorquins són el 100% de l'Orxa. I queda Beniarrés, per un costat, de població valenciana, de pobles i comarques veïnes, i l'Orxa de mallorquins. De fet, avui en dia encara la gent de Beniarrés, els de l'Orxa, 400 anys després, encara es diuen els mallorquins. També he de dir que en alguns casos, ja que està així Santiago Laparra, els mallorquins que van arribar a la Vall de Perputxent va ser un lloc de pas i el seu destí va ser majoritàriament a la Safor, a Gandia i la seva horta. N'hi ha casos, per exemple, com va comentar Vicent, els de Benicili se'n van a Benillup, que formen la base de la carta de poblament de Benillup, i Andreu Moll ve de Benicili, se'n va a Benillup, i de Benillup el veiem poc després en Beniarjó, casant-se en una mallorquina també, Isabel Serra, i ell consta com a mallorquí procedent de Perputxent. Vull dir, simplement això, crec que és un llibre interessant que si el voleu està a la venda. Gràcies. Sí, jo vull fer un petit apunt. Vicent, has anomenat dos llinatges. Ara diré una cosa que és un treball que estem iniciant i estem mancant un poquet així, no? Però hi ha un llinatge, aquesta família d'Alcalà de Ballariola, els Ballariola a Mallorca s'han extingit, però és un llinatge xueta, que no sé si té a veure... Estos podrien ser també l'origen, però molt, perquè tots són, per lo que sabem, són dos línies, català i Ballariola. Sí. Els dos són de la petita noblesa local de València. Són mercaders, carnisseries. De Sant Llorenç tenen el vas sepulcral, Santa Caterina i Sant Llorenç. I portaven, sí, però clar, al principi, o sigui, en 1300, però en 1400 ja se perd, ni pensar-ho. I després, en 1444, es funda el vincle, que és la baronia d'Alcalà per a ells, i uneix els dos cognoms. Doncs és per veure fins a quin punt les expectatives de terra que tenien aquests colons mallorquins es podien veure complides o no al manco en un primer moment. Perquè el que varen poder fer en colons de Santa Margalida segurament es podria fer en colons de Punyent o d'altres endrets, és comparar les terres que tenim documentat que tenien abans de partir i els que
els que tenien. La impressió que ens fa és que la gran majoria dels pobladors que se desplacen cap ací són gent que o té molt poca terra, és a dir, pot ser mitja hectàrea de terra de secà o manco, o que fins i tot no en té. Tot i que hi ha alguns casos, com per exemple els albanells de Xaló, que són com a gent que lidera el procés de poblament, que són gent que té un ofici, que estan alfabetitzats, que són mestres d'escola, és a dir, que després se convertiran en elits locals. Però vaja, des d'una perspectiva mallorquina i pensant també la comparativa i les rendes que pagaven, el que em fa l'efecte és que les rendes que pagaven ací els colons mallorquins eren superiors a les de Mallorca. En teoria. El manco de Delma, és a dir, entre Delma i Tasca, que era la prestació a part de fruit màxima de Mallorca, normalment era el de 7,5%, tot i que després s'afegien molt de subestabliments en emfiteusi, però el que fa l'efecte és que arribant ací el patrimoni de que passaren a disposar, tot i que pogués ser de terra de mala qualitat, era considerablement superior al que tenien a Mallorca, moltíssim més. Què? En teoria. Promeses hereditges, la realitat va ser una. No, però el que varen comparar, me referesc, bé, no sé exactament quina terra podien disposar, però, per exemple, quan varen comparar el Cap Breu de Xaló, pobladors abans i després reconstruir vies, el patrimoni era superior, però si ara me diu que això només era en teoria... De tota manera, així a Gallinera, quan comencé a estudiar el Cabreu de 1629, ja ens donarà una comparativa entre els establiments i ja podrem... I només un altre en relació al que del professor Laparra. Vol dir que de vegades o sovint no es complien... Exactament, i tant que no es complia la promesa. I tant que no es complien, i tant. De fet, és un escàndol perquè el que ha dit Vicent, no? Per exemple, del Rumbau i de tota l'oligarquia gandiana propera a la cort del duc, és un escàndol, perquè en lloc de donar als repobladors, als nous pobladors, als colons, les terres promeses, el duc les reparteix entre l'oligarquia gandiana. Per què? Perquè, bueno, això seria molt... Però el frau és notori i manifest. I la sensació de frustració... Bueno, la carta que he llegit dels genovesos no és un tracte especial, és a dir, als mallorquins els passa el mateix, els van prometre unes coses, vingueren de Mallorca, vingueren de Ligúria, en les condicions que vingueren, en fi, com cal imaginar, i arriben ací i del que els havien promès res de res. Doncs, aleshores, molts d'ells opten per echar-se al monte. D'acord. Que és molt més arriscat viure de l'escopeta, però mira, molt més rentable. I només una altra petita, xicoteta cosa. Quant era el mapa de l'origen dels migrants, si poguéssim mesurar la intensitat de la migració des de Mallorca, veuríem que la gran majoria dels migrants procedeixen de la serra de Tramuntana o bé del centre-est de l'illa, que són, curiosament, les mateixes comarques on se diu que hi va haver més intensitat d'emigrants en els segles XIX i XX cap a l'Argentina, Xile, etc. I són les zones amb una densitat de gran propietat major i moltes d'elles en superpoblació. Això és perfectament coherent, clar, i lògic, clar. Tenim també el cas d'en Miquel Soliveres, que perd quan ve sí. Té molta més propietat a Pollença que sí. Té les propietats de Llinars, tenim documentats 4 molins fariners, per tant, tot el món, quan ve així, no...
Jo voldria, potser fer també alguna matisació a la que ha dit el professor Laparra, perquè jo crec que la violència que s'estableix aquí no sempre té el per què venir condicionada per condicionants socioeconòmics. És a dir, a Mallorca aquestes mateixes famílies les trobam exercint una gran violència, de tal manera que moltes de vegades això és el que provoca l'emigració. La violència que ja duen a Mallorca la segueixen exercint, diríem, quan estan aquí. Vull dir, només posa aquest matís, de que no sempre té el per què venir en termes socioeconòmics. I després l'altre és que trobam una gran diferenciació entre tipus de famílies. En el cas de Pollença en tenim documentats que formen part de famílies de la mà major, amb un nivell de riquesa alt, però que per aquests problemes de les guerres de parcialitats se n'han d'anar. I després, quina és la seva situació que se trobaran aquí? Alguns poden estar pitjor, però d'altres estaran millor, perquè si no tenen res aquí, tenir poc a una altra banda pot ser molt. Vull dir que per Ventura caldria matisar un poc els casos per explicar aquests condicionants de què se troben. Sí. Sempre és molt arriscat generalitzar, com és evident, però jo crec que sí que podem fer la síntesi de que la violència al segle XVII al País Valencià no és... Home, anem a veure, per descomptadíssim que la culpa de la violència no la tenen els immigrants, els colons, això és una obvietat, no? Això és una obvietat. Però sí que jo crec que n'hi ha per tal de fixar unes normes, unes conclusions que ens aprofiten per aclarir-nos i per explicar el passat. Per exemple, hi ha una diferència, jo crec, malgrat altres opinions, entre la violència del Renaixement, que és una violència senyorial al País Valencià, amb els Borja en primera línia, 3 germanastres de Sant Francesc de Borja estan directament implicats i un d'ells, Dídac, va estar ajusticiat per Felip II a Xàtiva per assassinar el fill bastard del duc de Sogorb, la qual cosa va portar l'excomunicació de tots els jutges i tots els que van participar perquè era clergat. La violència senyorial del Renaixement i la violència popular del segle XVII, que s'alimenta molt de la misèria, perquè estem parlant al segle XVII d'exèrcits de facinerosos, exèrcits, dirigits per mafiosos en sentit literal, vol dir, de gent acomodada a la qual li interessa explotar la misèria de la crisi del segle XVII. No pot ser casualitat aquests exèrcits, parla de 80, de 90, de 100 i pico homes armats pels camps del País Valencià, que al final això es palia ja al regnat de Carles II, signant acords per a aquesta gent s'integren els tercios de Milà i de Flandes. Són exèrcits que deixen de robar per així per anar-se a robar a Roma o a Flandes. Aleshores, admet la seva matisació, perquè sempre és convenient, però, no sé, jo crec que és una síntesi prou eloqüent. Alguna intervenció més? Simplement volia preguntar, les equivalències en la dimensió, és a dir, els colons que venien sabien, o sigui, hi havia la mateixa equivalència del jornal o el dia de llaurar o la fanecada, ho coneixien bé? O simplement venien sense saber-ho? Venien i tindrien que adaptar-se a les tradicions. Sí, però si els havien dit que els prometien o que tindrien unes condicions de... Tan detalladament, suposo. No. Cal imaginar, això és molt difícil d'adivinar les converses per a dur a aquesta gent fins així, no? Jo crec que no arribarien molt més enllà de la promesa de que vos donarem casa i terres. Ara, quina casa? Com casa? Quines terres? Quantes terres? Jo sospite que no. I el que sí que està claríssim és que del dit al fet n'hi ha, de la teoria a la pràctica, una diferència. I un jornal o un dia de llaurar era igual a tot arreu, a Perpuigent, a Tàrbena, així? No era la mateixa dimensió, Hi ha mesures no la mateixa catalanes superfície. que són catalanes, les valencianes, les mallorquines. I dins de les valencianes no són igual a València que a Alacant. I així, dins de la comarca o les comarques? Són d'influència valenciana perquè com són del Ducat de Gandia, però hi ha una certa dificultat per a equilibrar. I respecte del tema anterior que has dit, pues és que ells venien així, vull dir, parlem de signatura de la Carta de Poblament,
i parlem d'acord. Això és un eufemisme. No estan en condicions... No estem en condicions de negociar. Però fins i tot ni tan sols en la teoria. No, la Carta de Poblacions no és un acord entre els senyors i els pobladors, malgrat que en la introducció de la Carta figuren sovint, en altres no, el nom de població. No, la Carta... No. La Carta de Poblacions és una imposició senyorial. És una imposició. D'acord, res. Un contracte, però no. La meva pregunta anava més en el tema de les dimensions. Entonces, a ells no es quedava altra que o lo tomas o lo dejas i te vas. Per exemple, hi ha una promesa recurrent que és la meitat de les terres d'horta i la meitat de les terres de secà. Mentira cochina. Mentira cochina. Sí, hola, bon dia. Soc Andreu de Beniarbeig, Andreu Navarro. Agrair les vostres conferències i el treball que això suposa. Jo tenia dues preguntes per al professor Laparra. Una és respecte a les raons de l'expulsió, que ha comentat, a 3 raons, i jo veig també un poc, no sé si estic en lo cert, una intencionalitat manifesta d'acabar en la noblesa valenciana per mort d'aconseguir un regne modern, un regne modern i fort, com després van aconseguir els Borbons, en fi, una monarquia moderna. I aquest és el primer experiment, malgrat que atacara el ducat de Gandia, els Boïls, en fi, gent molt a prop del poder reial. I després una segona pregunta respecte a la impronta econòmica. La impronta econòmica que, no sé, un poc seguint el que he llegit del professor Ardit i tal, que va ser molt distinta en el ducat de Gandia, que realment ahir sí que em sembla que va ser una impronta econòmica molt forta, però que a la resta del aleshores regne de València va ser mínima. Voldria, si pot ser que... Sí, amb molt de gust. I no estic d'acord en cap de les dues suggerències molt interessants, per altra banda, per la seva part. Primera, no m'imagine la intencionalitat per part del duc de Lerma i de Felip III d'acabar amb la noblesa valenciana, ni quina relació té això amb la modernitat. Miri vostè, si la vaig a tirar la llarga, el duc de Lerma, que és l'instigador de tot això, perquè Felip III no s'enterava de res, literalment no s'enterava de res, se passava el dia caçant i en el teatre, jo crec que és el polític més corrupte de la història d'Espanya. Net de Sant Francesc de Borja, però els Borges no eren corruptes, tots. Això és una llegenda molt reaccionària, si vostè m'ho permet, i ho podem explicar. Este fulano arriba a trasladar la cort a Valladolid. Abans del trasllat compra terres en el Pisuerga i quan la cort els trasllada, taca-taca, les ven, i quan en 1606 la cort torna a Madrid, compra tot el passeig del Prado i fins ahí arriba. Aquest home no sabia ni quants moriscos n'hi havia ni per què els expulsava. No. La decisió es pren en el Consell d'Estat del 4 d'abril i el dia 30 de 1609 i el dia 30 de juny convoca un altre Consell per... a veure, quines són, per què s'expulsem? És el que he exposat ahir. Doncs,
No, perquè a Felip III, a la monarquia de Felip III i al duc en particular, no li interessa arruïnar el duc de Gandia, i la prova que no li interessa és que, com ben bé ha suggerit Vicent, una vegada expulsats els moriscos, la monarquia té que compensar al duc de Gandia, per exemple, regalant-li la baronia de Vilallonga, que havia sigut de don Pedro de Franquesa, quan Pere Franquesa cau, arrastrat per Rodrigo Calderón. Doncs això m'ho suposaria molt bé. La tesi de Manolo Ardit. Manolo Ardit era un home en una capacitat de treball sense límit, molt amic meu, i tan bona persona que jo vaig dissentir de la seva tesi i continuava parlant-ne. Poques rises. Això en la universitat no és gens normal. Aleshores, Manolo Ardit tenia la tesi de que la repoblació dels moriscos no va ser tan greu, efectivament, excepte en llocs com el meu, el dels meus moriscos, però, escolta, quan s'estudien els moriscos d'Elx, tampoc, ahir també va ser greu. Quan Primitivo Pla Alberola estudies de la muntanya, també va ser greu. Quan, a mesura que es van fent monografies, tal. La tesi de Manolo Ardit era la següent. És una tesi magnífica que va dir, és que els moriscos conreaven les pitjors terres i la prova, i a més, tampoc no va ser molt significativa l'expulsió perquè després de l'expulsió les terres poblades per moriscos creixien menys que les de cristians. Aleshores, no eren tan bons com deien les fonts, quien tiene moro tiene oros, quien tiene moros tiene oro, és un refrany de l'època, i l'expulsió dels moriscos no va tindre les repercussions tan greus. Aquesta tesi estava basada en un treball que només podia fer una persona en la capacitat de treball de Manolo Ardit. Parlo en passat perquè va faltar. Ho dic per a la gent que no el coneix, i relativament jove. Aquesta tesi se recolzava en una feina que només podia fer Manolo Ardit, que era buidar l'arxiu dels delmes de la catedral de València. Que això significava, primer, aguantar el canonge arxiver i, segon, buidar... No, són dues inconvenients molt greus. I abans el don Ramon aquell que li posava un despertador que deia tic-tac, tic-tac, tic-tac en la taula i quan sonava, fora. Aquest home va buidar la informació dels delmes i amb aquesta informació arribava a aquestes conclusions. Jo li vaig retraure que la informació dels delmes només, com no pot ser d'una altra manera, el delme és la part de la collita que el camperol pagava a l'església, però no a l'església del poble, sinó al cabildo, al catedralicio, al bisbe, no al retorn. El delme només recull la informació agrària, que és, des del meu punt de vista, una part important, però ni molt menys sencera, de la renda domèstica dels moriscos. Els historiadors hem practicat poc el concepte renda domèstica. I quan parlem de l'antic règim, sumem fanecaes i traguem conclusions. I quan parlem dels moriscos, sumem fanecaes i traguem conclusions i els moriscos eren una colla de morts de fam. Però mire vostè, cada vegada que en l'Horta de Gandia n'hi havia pobles sencers. I, efectivament, l'Horta de Gandia és, en certa mesura, excepcional pel sucre, d'acord. Però cada vegada que la cort del jutge s'adreça a una casa morisca per a fer una intervenció de béns, una inscripció de béns, un desnonament, una intervenció de béns, un collar d'or, un estixís de seda, un tafetà de no sé què, una caixa de no sé quantos... D'on és això? Quan una parella es casa i anava al notari a signar les capitulacions matrimonials, amb la terra que aportava i el matrimoni, allò no funcionava. I aquesta parella no podia viure. Però és que allí no estaven les activitats no agràries. I estic parlant no només del comerç, sinó de la ramaderia.
Estic absolutament convençut, el que passa és que aquesta font és molt més difícil de guiar. Estic absolutament convençut que d'alguna manera els moriscos acomplien el paper dels gitans d'abans, de la cria especialitzada de ramat. De ramat, sobretot cavallar, absolutament fonamentalíssim, però no només cavallar. I sobretot una ramaderia, diguem-ne, d'alguna manera especialitzada. Aleshores, si en el concepte de renda domèstica incloguem la renda extraagrària, però és molt difícil. Com incloure això? A partir dels protocols notarials. I, amic meu, treballar en protocols notarials, no sé si algú dels presents té experiència, és trobar una agulla en un pallar. És llegir centenars de papers per a traure que n'hi ha un acord, perquè això és cert, tot es feia davant del notari. I cada vegada que un acord de que els lloguers dels moriscos... Una altra cosa, cada vegada, a mesura que estudies, trobes a moriscos d'ací que lloguen terres allà. Això ja ho va dir Pau Ferrer Naranjo. Jo què sé, pot ser 40 anys. No, em sap greu dir 40 anys, perquè jo ja estava treballant. Que ell va estudiar els realencs. I ja ho va demostrar en la seva tesi. Però la tesi de Pau Ferrer Naranjo mai no es va publicar. I damunt era un professor d'institut, d'ensenyament mitjà, això va passar desapercebut. Però ja ho va dir ell fa molt de temps. I això era un fill molt interessant per a tirar d'ell. Aleshores, jo això ho vaig discutir molt amb Manolo Ardit, i ell sempre em deia el mateix, sí, no, això són els teus moriscos, els de Gandia. Bueno, i és d'ells, i és de la muntanya d'ací, i és de Sogor. En Sogor, que era la senyoria més gran de moriscos del duc de Sogor, Magina Roya Serrano, Vicent Gil Vicent, ho han estudiat, però, i Urgoit i la violència, però han estudiat només la violència, l'assassinat del fill del duc. El ducat de Sogor caldria estudiar-lo molt més. Moltes gràcies per les seues aclaracions a tots dos, i ara tenim una pausa per fer un cafenet, teniu unes